Sí, llavors aquí està una mica la història complicada, que has de fer cançons, el pare em dona la lletra, o sigui, hi ha una mètrica molt marcada que s'ha de seguir, després es va variant, però el complicat seria que han de poder cantar els nens, en aquest cas del Quisso ja potser no en buscàvem aquest tant, que la cantessin tant, però en el cas del Xim, que són espectacles per a 2 anys, 3, vols que la cantin, però tampoc vols que siguin tan repetitives perquè el tercer dia els pares ja estiguin farts que el seu nen canti aquella cançó i estiguin cansats. Llavors és buscar aquesta simplicitat de la melodia, però potser amb uns arranjaments o un coixí melòdic una mica més ric. I aquí està una mica la clau, de que buscar cançons que siguin fàcils sense que hagin de ser comercials nyonyes, i es comença per aquí, bàsicament comencem per aquí fent els 3 temes de cada espectacle, normalment hi ha 3, i un cop ja tenim la melodia, després ja anem jugant amb aquesta melodia, fent-la amb tons menors per moments més tristos o pujant una mica més el ritme i per moments més animats.